estem a la incubadora i des de l'any 2010 ens dediquem a l'assessoria i consultoria en màrqueting a través de xarxes socials. Des de crear una petita web o una estratègia global per una empresa, per un producte d'una gran empresa, desenvolupar aplicacions mòbils, estratègies exclusivament per Facebook i arrel d'aquesta experiència en petits, en grans empreses, ens vam adonar d'una cosa. Ostres, dintre de l'estratègia començàvem a incorporar, o volíem incorporar, codis QR. Aquests codis QR, sabeu tots què són els codis QR? Sí? Okay. Doncs, ostres, aquest codi, què passa amb el codi? El llegeixen? No el llegeixen? Aquí ja comença, si comences a llegir, la gent diu, va, els codis QR, fa dos dies, Enrique Danz els està matant. Aquí a Espanya, Enrique Danz els mata. Sí. Liderar. Això no serveix per res, aquí no es llegeixen. Nosaltres creiem que sí i que el problema està en la implantació de l'estratègia d'aquests codis QR i en l'analítica d'aquests codis QR. No sabem què passa, per tant no sabem si els estem implantant bé. Doncs arrel d'aquesta necessitat hem creat una nova eina, val? A través d'internet, software as a service, on podem crear codis QR dinàmics, és a dir, el mateix codi QR imprès en una ampolla amb un panell supergran, podrà anar canviant el seu contingut. Avui tenim un vídeo de YouTube, demà tenim un formulari de registre amb un esdeveniment, el que vulguem. Va? Podem canviar aquests continguts i tenim les estadístiques de lectura, estadístiques de sistemes operatius i estadístiques de geoposicionament dels usuaris que ens van llegir. Perquè si tenim el mateix codi, per exemple, en dues zones de Mataró o dues zones de Barcelona, amb OPIs, per exemple, podem saber quin OPI està funcionant. I dius, ostres, aquest no funciona, canviem l'OPI perquè no estic traient rendiment de la meva campanya. I aquest, acabem de llançar, potser, fa dues setmanes aquest projecte, l'Ajuntament de Mataró ja l'està fent servir per la campanya d'estiu, ha començat, també l'incorpora també a la campanya de fires, de la fira d'aquesta setmana, vinent, i bueno, estem en aquest punt, estem al punt de llançament i creiem que hem arribat a la creació del producte i ara ens falta aquest punt de donar a conèixer el projecte i enfocar-lo bé perquè creixi, perquè estem segurs, ja tenim segones fases pensades, noves funcionalitats, però necessitem créixer i necessitem créixer ràpid, perquè aquest món va molt ràpid. Gràcies, Xavier.